Aquest és un dels 5 hotels de la cadena Riu a Platja de Palma. Ara roman tancat per temporada baixa. A dins, però, la instal·lació s'ha convertit en una aula de formació. En lloc de tenir unes infraestructures que valen molt de dobbers, que es renovaren el 2019, tancades i sense fer res, el que han fet és aprofitar-les per fer un centre de formació per formar gent en cibern. 15 alumnes han començat aquesta setmana el nivell inicial d'operacions bàsiques de restaurant i bar, un curs acreditat pel SOIP, 3 hores diàries fins al mes de març amb coneixements pràctics i teòrics per conèixer bé el sector. Esto es la hostelería, ¿eh? Realmente. Tú a lo mejor tienes una previsión y te viene más gente de la que cuentas con ello y bueno, hay que sacar el servicio siempre y bueno, hemos tenido una práctica real. Hemos venido pensando unas cosas y al final hemos cambiado y hemos hecho otras. Per a molts d'ells, aquest és el primer contacte que tenen amb el sector de l'hostaleria. La verdad no tengo experiencia, pero aquí estamos para aprender y seguir creciendo. Tot i que l'objectiu el tenen clar. La veritat que la formació que ens donen ens crea la confiança suficient per poder fer feina a més dins la cadena Riu. Perquè tot i que el conveni amb el SOIP obliga l'empresa a contractar el 60% dels alumnes una vegada acabat el curs, Riu s'ha compromès a oferir un contracte de feina per a la pròxima temporada al 100% dels que superin la formació. Una bona manera, apunta l'hotelera mallorquina, de cobrir llocs de feina necessaris amb personal qualificat. La formació professional, tal com s'està enfocant ara, tu pots estar formant-te al llarg de tota la teva vida laboral. I això és el que nosaltres creiem que realment és interessant, no? Que realment l'empresa s'atraqui més a la formació professional i existeixin formes de que les empreses poden fer formació acreditada. Riu també té acreditació per impartir formació de recepció i de cuina, un curs aquest darrer que preveuen posar en marxa a principis de l'any que ve.